Tot va començar quan un alien va arribar a la Lluna i va començar a pintar les banderes. L'agència Deutsche Zentrum d'Alemanya està preparant un viatge a la Lluna per a descobrir el que fa l'alien. Anem a la Lluna, val! On estàs? Vine, Peli! Bé. A l'agència ESA espanyola estan preparant un viatge a la Lluna. Anem a la Lluna a veure què fa eixe alien. Està bé, punca. Una granota m'ha trencat el meu mòbil. No passa res. Ja, però... Tots junts van anar a la Lluna. Quines vistes tan boniques. És veritat, mira quin cràter. Ja, és supergran. Anem a per l'alien. Això. Ja hem arribat, busquem a l'alien. Està bé. L'alien va veure el coet i el va tombar fent una broma. Oh, mira! Un coet, vaig a tirar-lo. Me vaig abans que me troben. L'alien es va anar a la seva casa. Ah, m'he fet mal! Vaig a posar-me gel. Després de buscar un temps per la Lluna, es troben tots els astronautes. Mira com està el coet! Què ha passat? Ens han tirat el coet! I què ha sigut? L'alien bromista. I ara què farem? Anem a buscar-lo. Mira, una casa, de qui serà? Mireu, si és l'alien. Què passa? Estem farts de que ens gastes bromes. Para ja! Perdó, a sols volia fer bromes i trobar amics. Vine a la Terra amb nosaltres. Està bé! Ja hem arribat! Bé, quines ganes tenia d'arribar! Maleïda cabra, quin mal! Se n'anem! Quin planeta més bonic, el pintaré tot. Per què pintes tot una altra vegada? Perdó, és costum, no puc evitar-ho. Anem a portar-te a un hotel. Val. Gràcies per tot. No hauria d'haver fet eixes bromes, ho sent. Adeu! Elvis! Umka! Timmy! Rudy! Rettinghausen!